Continuem amb la 50 edició de la Fira del Llibre de València i arriba el moment de presentar En línia, de Jaume Monzó, una novel·la juvenil molt, molt especial que ha estat publicada per Sembra Llibres. Jaume, benvingut. En línia, en línia. Una novel·la no convencional. Gens convencional. Presenta-la. Presenta-la. A veure, En línia és, en principi, és una novel·la juvenil, històries que els passen a un grup de joves. La diferència o la poca convencionalitat En línia està en el format com està escrita. No hi ha text convencional, sinó està escrita tota a cop de missatges de WhatsApp, entrades de Facebook, correus electrònics, entrades de blog, interaccions en xarxa, únicament i exclusiva. I això hi ha permès contar tota una història. Conta'm un poc la trama. Sí, la història central comença amb tres estudiants de batxillerat que arriben, tres xiquetes de batxillerat que arriben a un institut. I allí s'hi troben amb estudiants d'aquest institut i compta les relacions que s'estableixen entre els grups d'estudiants, les coses habituals que els passen a gent de 16, 17 anys, i paral·lelament hi ha una història creuada d'un professor de l'institut, que és el tutor dels alumnes, que té, diguem-ne, en el passat va tenir una relació amb aquest propi centre, que hi va ser alumne, i diguem-ne, hi va contant paral·lelament la seva història també. Com va sorgir la idea de fer una novel·la com En línia? La idea de fer En línia va sorgir a partir d'una confluència de, diguem-ne, de factors. El primer és, jo m'hi dedico a l'ensenyament, i era el debat existent entre el món del professorat de que si els adolescents actualment no llegeixen. Jo defensava i defense la teoria que llegeixen més que mai, perquè avui per avui el 80-90% de les seves interaccions són escrites i llegides. La qüestió és que no és una lectura, diguem-ne, significativa, però escriuen i llegeixen més que mai. Aleshores, a partir d'això i a partir d'una anècdota personal en un missatge de WhatsApp que no vaig entendre d'una neboda meua, va començar a sorgir, en principi, com a idea que si s'entén, si no s'entén el llenguatge de WhatsApp, si se poden contar coses, si no se poden contar coses, i a partir d'ahí va començar a créixer la idea, fins que vaig plantejar bastir una història només a partir d'aquest llenguatge. I a partir d'ahí té també una finalitat didàctica. Tal, sí. Eixa economia lingüística que va començar en estos mitjans per part de l'anglès, i després ho passarem així. Una intenció que teniu ahí és reivindicar esta economia lingüística, però ben escrita. Correcte. O sigui, la tesi, diguem-ne, si el llibre defensa alguna tesi, que no és tan pretensiós, però si defensa alguna tesi precisament és que tot allò que s'escriu i tens l'opció d'enviar o no enviar és susceptible de ser corregit. Les coses que diguem no són susceptibles de ser corregides, però les coses que escrivim i que tenim opció de descartar, per tant, tenim opció de corregir. Aleshores, se pot fer bé. Si no ho fem bé, és una qüestió d'actitud i de voluntat. I crec que també s'evidencia en el llibre que no se perd temps. O sigui, l'argument de que és més ràpid tampoc és cert del tot. I forma part d'una didàctica, també. Clar. Però, per exemple, després te trobes en la realitat, i la realitat és que els mitjans de comunicació, en tota aquesta interacció, fan apologia del mal ús de la llengua. Sí, sí. I o sigui, els mitjans de comunicació, les campanyes de publicitat, és molt habitual ja veure lemes publicitaris sense vocals. Sí, però és, diguem-ne, però se pot fer. La qüestió és que el que s'evidencia és que si no se fa és perquè no se vol. La història, si no se vol, no se vol fer. Però poder-se fer, se pot fer. La novel·la va aparèixer fa uns mesos. Quina és la rebuda? Què t'han dit els lectors? De moment, la veritat és que la rebuda que estem tenint està sent molt bona. No només de vendes, sinó també de feedback amb els lectors. També t'ho has treballat en xarxes socials, eh? Perquè la qüestió és que, clar, com bé he dit, realment els personatges no són ben bé personatges, són perfils. I aleshores, aquests personatges, aquests perfils, els hem creat en la realitat virtual. Per tant, el lector té la possibilitat de contactar mitjançant Facebook amb els protagonistes del llibre
i parlar amb ells, preguntar-los, donar la seva opinió, i això és una cosa que pense que ens pot anar molt bé, no? Perquè quantes vegades hem llegit un llibre i ens hem quedat en ganes de dir-li al protagonista és un malparit o així ara se pot fer. O sigui, el lector pot dir-li al protagonista o als coprotagonistes el que pensa, el que no pensa, i de fet tenen la seva xarxa d'amics en Facebook i interactuen amb els lectors. Fa uns anys una novel·la alemana va tindre molt d'èxit, utilitzava els missatges telefònics gravats per a contar una història, la novel·la Vox. Ha passat el temps, en molt poc de temps, i aquella novel·la se va convertir en pura arqueologia, sí, perquè la tecnologia avança molt ràpid. No tens por que passi el mateix en línia? Sí, no. Quan ja el tenia enllestit, ja estava acabat i estava rondant per editorials, buscant a veure si algú s'atrevia a publicar-lo, algun editor em va advertir d'aquest perill, em va dir que aquest llibre correm el perill que en un any quedi obsolet. El que passa és que hem buscat la manera de que en la maquetació del llibre s'associen o s'identifiquen clarament les diverses xarxes socials, però no està el llibre encorsetat al format d'una xarxa social. Jo, encara que WhatsApp, diguem-ne, desapareixera, no crec que el format de la bafarada de text desaparega, perquè totes les que estan venint després, totes les xarxes estan copiant aquest tipus de format. Aleshores, és molt difícil que això desaparega. Sí, no, estem en una societat 2.0, 3.0 ja, i ja... Sí, però bueno, que evidentment que pot quedar obsolet, sí, clar que, però, per exemple... Ho dic en quant a estructura. Sí, sí, però just després d'aquest llibre, en Sembra Llibres es publica la traducció al valencià de Els avantatges de ser un marginat, que és un llibre epistolar clàssic, cartes, i qui escriu cartes avui dia? Ningú, però continua tenint vigència. Què estàs preparant ara? Doncs ara estic acabant d'engestir una novel·la eròtica. Molt bé. Una novel·la eròtica. Cal reivindicar perquè també aquest gènere estava un poc oblidat. Una novel·la eròtica. Estic ara també explorant, una mica en la línia d'aquesta, explorant les possibilitats del llenguatge virtual i de la xarxa en el camp de l'erotisme i de les relacions sexuals, i un poc ahí estem. Mentre arriba aquesta novel·la eròtica, es quedem en línia. Jaume Monzó, ha estat un plaer parlar amb tu, molt d'èxit en el llibre, molt d'èxit en el que vindrà, i sobretot gràcies per aportar aquesta didàctica en un fet tan real i que malauradament tenim al carrer, el mal ús de la llengua i sobretot el mal ús de la llengua en valencià que es fa a l'interaccionar i apostar perquè s'interaccione bé i ben escrit. Moltes gràcies a tu.